col·legi Fedat Guissona de 5è i 6è i podríem fer unes preguntes. Molt bé. Solidària de recollida i productes d'higiene a l'escola per tal de donar-los a Càritas. Participarà en alguna campanya o col·laborarà amb alguna ONG? Sempre hi col·laboro. Sí. El banc d'aliments, precisament. M'agradaria col·laborar amb nosaltres? Sí. Si vol, li expliquem. A veure, com s'ha de fer per col·laborar? Ja, digue-m'ho. Bon dia, som el Col·legi de Fedat Guissona, 5è i 6è. Podem fer unes preguntes, sisplau? Sí. Hem començat una campanya solidària de recollida d'aliments i productes d'higiene a l'escola. Qui li ha explicat com ho sap? El meu fill. Li agrada col·laborar amb vosaltres? Sí. Si vol, li expliquem. Serà cada dijous i divendres del mes. Doncs vindreu aquí a recollir-los? No, a l'escola. Vale. D'acord. S'han de portar a l'escola. S'han de portar a l'escola? Sí. D'acord. Doncs així ho farem. Gràcies. De res. Guissona necessita la teva ajuda. Càritas necessita la teva ajuda. Sigui generós. Participa. Bon dia, som els alumnes del Col·legi Fedat Guissona de 5è i 6è. Podem fer-li unes preguntes, si us plau? Sí. Estem començant una campanya solidària de recollida d'aliments i productes d'higiene a l'escola per tal de donar-los a Càritas. N'ha sentit a parlar d'aquesta campanya? Sí, d'altres anys. Qui li ha explicat? Com ho sap? Per les meves filles. Vostè participa en alguna campanya o col·labora amb alguna ONG? Bueno, aquestes campanyes sempre que estem anys, sí. Bon dia, som els alumnes del Col·legi Fedat Guissona, de 5è i 6è. Podem fer-li unes preguntes, si us plau? Estem començant una campanya solidària de recollida d'aliments i de productes d'higiene a l'escola per tal de donar-los a Càritas. N'ha sentit a parlar d'aquesta campanya? No. Li agradaria col·laborar amb nosaltres? Sí. Aquesta campanya s'han de portar aliments, com he dit, i comença el dia 3 i 4 de novembre. Som els alumnes del Col·legi Fedat Guissona de 5è i 6è. Podem fer-li unes preguntes, si us plau? I tant. Estem començant una campanya solidària de recollida d'aliments i productes d'higiene a l'escola per tal de donar-los a Càritas. N'ha sentit parlar mai d'aquesta campanya? I tant, sí, en el col·legi. Què li han explicat? Doncs que aquí hi ha un lloc on hi ha gent voluntàries que li donen aliment, roba, doncs a la gent del poble que ho necessita. Dijous 17 I divendres 18 de novembre, tots els superherois per heroïnes podeu portar oli llaures de conserva i peça com a omnívar. Col·laboreu! Li agradaria col·laborar amb nosaltres? Depèn. Col·laborar com? Portant aliments o productes d'higiene personal corporal Al col·legi. al col·legi. Quan feu la campanya, nosaltres normalment sempre col·laborem Sí. amb alguna petita cosa, perquè